La setmana que ve, menys de 48 hores, tornarem a veure una parella que feia molt de temps que no veiem juntes. Com esteu? Molt bé. Mireu! A veure... Ostres! Ui, la careta aquesta i la sintonia. Ja ens n'anem? Ja? O no? Sí? Mira! Comencem, doncs, amb la notícia del dia. Guardiola deixa el Barça. Som allà mateix, eh? T'ho trobo, eh? La diferència és notable, eh? Som allà mateix, eh? És notable la diferència, has dit? Home, que no has vist que tenia cabell, Teníem tots una mica més cabell. No, dic ara aquesta última foto, dic, home... Ah, no, l'última foto no, però... Dic, teníem tots més cabell. Jo Sí, tu també. Tu te l'has tallat en solidaritat amb mi? Totalment. Ara has de fer el següent pas, que és aquest. Exacte. Mira, aquí t'arribarà, tenim la tot diferència. Ostres. Què? Clar, però és molt millor treure't el tot que no anar amb aquest borrissol. Però clar, és veritat que passes un temps que ho has d'assumir, saps? Que et quedaràs calb. I llavors, al final... Home, gran decisió, eh? He de reconèixer que molt millor així. Quant temps ha passat entre un i els altres? Mira, això devia ser 2006? Aquest és el primer que vam fer? Sí. Doncs era 2004, no? O sigui, el primer, crec. No? Perquè vam acabar el 2006, em sembla. És que ara estàvem intentant fer memòria, Sí, em diuen que sí, que és el primer TN que vau fer junts. Doncs devia ser 2004, em sembla. Anem a seure a taula? Sí, i tant. Sí? Va, doncs escolta'm, esteu preparats ja per tornar a estar junts? Sí, la veritat és que sí. A veure, han passat, hola, eh? Aquest passillo, que fem aquí. Aquesta passejadeta. Sí, a veure, això de presentar el Telenotícies és una... O sigui, jo ho vaig fer durant 12 anys. Tu portes també no sé quants. 13, 14, 15... O sigui que gairebé que el que més hem fet a la vida ha sigut presentar Telenotícies. Això no es perd mai, és com anar amb bici? Exacte, jo crec que no. Vaja, no sé, dilluns ens hi posarem i ho veurem, però jo crec que sí, que ho sabrem fer. Home, no, perquè a més tenim l'excel·lent equip que tenim al darrere, la redacció, la potent redacció que tenim al darrere, que també som molt els mateixos, ens coneixem tots molt, som com una gran família, i això et dona una tranquil·litat a l'hora de posar-te davant de la càmera, que és un gran avantatge amb que tenim els conductors d'aquesta casa i els presentadors d'aquesta casa. Tenies ganes de tornar, ja? Sí, mira, jo vaig marxar per 4 anys, han passat 4 anys, han sigut 4 anys molt intensos. Tu t'anaves a Brussel·les perquè a Brussel·les no hi passava res, diguéssim, els caps de setmana la gent... Sí, jo hi anava una mica amb la idea de dir, canviaré de temàtica, jo venia de fer el .cat, que per tant que era una mica faig, i per tant molt debat polític, molta entrevista política, molt centrada a Catalunya i també la política espanyola, i vaig dir, ara canviaré d'escenari, parlaré de política europea i, per tant, m'oblidaré una mica del que he estat fent fins llavors. I això va durar un any i ja llavors es va... Van dir, mira, que en Coral s'han anat a Brussel·les, estic mig govern cap allà, tu. Sí. No, la veritat és que ha sigut molt intens, hem treballat molt perquè és començar a les 8 del matí i acabar a les 10 de la nit cada dia. Clar, perquè, Coral, a tu t'havien dit que a Brussel·les el cap de setmana era desert, allà no hi passava res. Clar, és una de les poques corresponsalies que al cap de setmana estàs tranquil perquè les institucions europees funcionen molt de dilluns a divendres, però després el divendres al migdia ja la cosa va de baixa i, per tant, el cap de setmana normalment sempre el garanteixes lliure. Però des que hi ha l'exili, doncs la veritat és que al cap de setmana fan moltes coses i, per tant, treballem 7 dies a la setmana. Escolta, veu sopar junts fa poc a Menorca, no? Sí. Quan sopeu aneu a Menorca, diguéssim? No, va coincidir. Va donar la casualitat que aquest any vam poder fer una escapada nosaltres. No, et diré més. O sigui, va coincidir que estàvem a la mateixa urbanització i que gairebé que cridàvem i ens sentíem de casa a casa. Però no ho sabíeu? No, no ho sabíem. O sigui, sabíem que anàvem a Menorca tots dos, però no sabíem que estàvem tan a prop un de l'altre. Però no, és que en el nostre cas ha sigut puntual. Vam dir que aquest any va sorgir l'ocasió, l'oportunitat i mira, i ja jo fa molts anys que vaig al mateix lloc i va venir allà perquè és un lloc que està molt bé. Que bé, que bé. I, per tant, 4 anys de corresponsalia i tenies ganes de tornar a fer TNs o anar-te'n a un altre lloc? Dius, escolta, tornaré a fer aquí... No, la veritat és que quan comences, vaja, la Raquel, que també ha estat a Washington, quan comences a fer de corresponsal, home, és una mica addictiu, eh? I sí que és veritat que jo... Treballes més que enlloc, segurament, també. Clar, sembla que no, però segura perquè fas la peça i ja està, diguéssim, però... Has de fer molts calls, has d'estudiar molt, has d'estar constantment al dia del que passa. Pots rebre, ara ho comentàvem, reps diàriament una carretada de correus, és a dir, més de 100 correus diaris, que amb el temps aprens a fer el cribatge i a deixar-ne passar molts, etc. Tens la pressió que tot depèn de tu. O sigui, tot el que passa a Washington sembla que tu hagis de saber tot. No, Washington, a tot el país, a més a més. Bueno, a tot el país. A més a més, tot el país, però és petit. Per tant, qualsevol cosa que passa, tu et sents amb l'obligació d'estar-ne pendent. Llavors estàs tot el dia connectat, tot el dia. A part de que els directors dels programes de TV3, que comença a les 8 del matí i acaba a les 10 de la nit, van canviant cada parell d'hores, i tu sempre ets el mateix. I quan entra un director nou en el seu programa, et vol, i l'altre et vol, i l'altre et vol, i l'altre et vol. Clar, ja has d'anar fent la peça. I, clar, des de que us diuen d'anar amb una corresponsalia fins que es fa efectiu que hi aneu,
aquest temps de preparació... No hi ha temps. No hi ha temps de no vaig tenir gaire temps de preparació. No, jo vaig fer una mena de fórmula mixta, perquè estava fent el Tena Vespre amb el Ramon Pellicer, que ja sé que l'has convidat i ens ha dit que, com que som uns xerraires, no volia venir. Ramon, l'hem sentit. Que pareu vosaltres, és veritat. Perquè ell no diu mai res. No, ell tampoc diu res. Què vols dir, que xerra molt, també? I tant, també. Sí? El Ramon té cops amagats. Sí. No, doncs el cas és que jo vaig fer com una fórmula mixta, és que quan m'ho van dir fins que vaig marxar, vaig estar fent el Tena Vespre, però al mateix temps fent com una mena d'estaix a Internacional, és a dir, em passava moltes de les tardes a Internacional amb els companys d'Internacional i em posava molt a última hora a fer el Tena Vespre. Això devien ser uns mesos de l'últim any abans de marxar, no recordo quants. En el meu cas van així. Normalment, a mi m'ho van dir un 7 de juliol i l'1 de setembre ja estava a Brussel·les, o sigui que, per tant, no vaig tenir tampoc... Vaig tenir una mica més de marge, perquè no vaig poder marxar immediatament, perquè jo m'acabava d'incorporar de la baixa del meu fill petit, o sigui, del que acabava de néixer. Llavors, clar, com que quan ho vaig saber m'acabava d'incorporar, vaig dir, home, dona'm una mica uns mesos, perquè em sembla que, no sé, ho devia saber al maig o al juny, potser, i vaig marxar el gener següent, i ens vaig tenir una miqueta més de marge. Però està molt bé perquè, o sigui, el fet de corresponsal, o sigui, hem fet, nosaltres és que hem estat tants anys en un plató, una mica et desconnectes del carrer, no? Perquè estàs sempre en el plató i ho tens tot organitzat i tothom funciona i tu només vas donant joc, no?, una mica. Clar, quan te'n vas de corresponsal, llavors allà has de fer tots els papers de l'AUCA, perquè jo me'n recordo que, clar, jo venia de presentar el Telenotícies, representa que era una estrella de la televisió, i clar, la primera setmana allà, doncs de cop i volta volien que anés a fer, que fes un tall de veu d'un president de Castella-La Manxa que havia anat a Brussel·les a fer no sé què, hi havia una crisi en el PSOE i volien... I clar, els vaig anar cap allà amb el micro i la càmera, clar, jo no venia de fer això, no ho havia fet durant els últims 19 anys, no? I em trobo assentat a terra, a sota del president de Castella-La Manxa, aguantant-li el micro, allò per agafar un tall de veu sobre una crisi del PSOE, que no sé què, i dius, ostres, això està bé que ho visquem també, no? Perquè si no, sempre tens la sensació que tu estàs en un plató i connectes amb algú i surt aquell algú allà i dius, no saps res d'aquell algú que ha passat, però resulta que abans aquell algú ha corregut, ha relliscat, se li ha mullat la càmera, en fi, no? I tota aquesta història. Hi ha tota aquesta cosa que no es veu, en el món del corresponsal. Deies ara fa una estona? En el món de la redacció diari, en el món diari de la redacció. No, això és el que fan els redactors cada dia. Exacte, és el que fèiem quan érem managers, jo havia sigut NG a BTV, on tu deies estar. Sí, on vam coincidir, és veritat. Exacte, hi ha les teles locals abans, vull dir... Jo amb la tele de Terrassa també ho feia, això. Doncs això, vull dir que recuperes això, recuperes el que havíem fet feia, el que passa que feia molts anys ja. Molts anys, sí. I és això. T'ha emprenyat gaire, Antoni Cruanyes, o no? Demanant coses i peces a hores intempestives? Home, sí, demana. Doncs va, que passi Toni Cruanyes, que també ha fet de corresponsal, a més. El tenim per aquí o no, el Cruanyes? Cruanyes, on ets? L'hem vist. Doncs em diuen que el tenim, però està perdut. On ets, Cruanyes? Ja vinc. No t'amaguis. On eres? És que anava a entrar per la porta que no era. No sé si em anaves fer uns petons. És que és veritat que el Cruanyes sí que parla molt. Jo parlo molt? Home... No sé si havies entrat gaires vegades, Cruanyes, corrent així per un plató com has fet ara. No, clar, no. Els dels tenes no correm. Anem a poc a poc. Fins que entres al plató. Escolta'm, tu has fet Londres, París i Brussel·les vas estar també, no? Sí, a veure, Brussel·les va ser molt curtet. Va ser perquè en Salvador Sala, el teníem malalt durant uns mesos, i vaig estar vivint a casa del Salvador Sala durant... Què hi passava aquella època a Brussel·les? Crisi de l'euro, poca broma. Crisi de l'euro, poca broma. No, Brussel·les no és... Vull dir, sembla que Brussel·les té teca. Sembla que entre el clima i la cosa institucional europea és com avorrit, però no, passen coses. Sí, clar, és que a més hi ha moltes institucions, hi ha molts actors diferents i tothom fa coses allà i cada dia és això, t'arriba una quantitat d'informació, una quantitat de gent que fa coses que has d'estar atent a tot, perquè a més hi ha moltes de les decisions que es prenen allà que ens acabaran afectant, o sigui que... A més, Brussel·les és Holanda, Brussel·les és Grècia, de vegades, Brussel·les és les cimeres europees que es fan a altres llocs, és Alemanya, en alguns casos també. Per tant, realment exerceix una mica, almenys a nivell periodístic, com a capital europea, perquè d'allà, menys els 2 o 3 llocs clàssics, que tothom hi té corresponsals, París, Londres, Roma, en alguns casos, la resta, el corresponsal de Brussel·les ho cobreix tot. Washington és el Carmelet per tothom? Sí, Washington és una mica... A mi, en el meu cas, no és que fos el Carmelet. A mi el Carmelet seria qualsevol corresponsal, el que passa que jo Washington és un país que té una passió particular i personal des de ben petita i, per tant, és la corresponsalia que volia fer, però podia haver passat amb Londres o amb Jerusalem o amb... És a dir, és un país pel qual tinc predilecció, per moltes coses, per les coses bones, per les dolentes, per les contradiccions, etc. Llavors em dius, un cop allà, i quan tastes l'experiència de corresponsal, sí que
et ve el coquet aquell i vaig pensar, ostres, doncs després potser un altre. Potser París, per exemple, perquè França també m'interessa. Però jo reconec que personalment a mi, als Estats Units, m'apassiona i si hagués de repetir de corresponsal tornaria a demanar Washington. Sí, no? O sigui, representa que si tu et posen totes les corresponsalies a davant, tothom escolliria Washington i pràcticament ningú escolliria Brussel·les. No, però mira, jo en un moment donat de crisi d'Atenes, per dir-ho així, perquè quan portes tants anys també tens ganes de canvi, em vaig arribar a plantejar Brussel·les, això t'ho vaig dir. Sí, vaig dir, escolta, doncs me'n vaig cap allà on hi hagi un forat, o sigui, necessito oxigen i Brussel·les en un moment donat està no n'hi ha gaire d'oxigen a Brussel·les, Perquè, Raquel, tu quan vas tornar de Washington a fer els TNs, vas tenir la cosa aquella de dir ja estic fent TNs altre cop i trobar a faltar ser corresponsal? Passa? Sí. Es troba a faltar? Home, jo li deia... O ja saps que et toca? No, és que jo ara tinc la sensació que me n'haig de tornar cap a Brussel·les. Estic pensant, qualsevol dia que t'has de tornar perquè allà estan passant coses ja, no? Costa desconnectar, estàs tot el dia mirant els mitjans d'allà, la premsa d'allà, perquè tens l'actualitat d'allà molt fresca, perquè la control has estat 4 anys fent un màster diari, pràcticament, com aquell qui diu, és aprenentatge diari, i el que encara no sé, diguéssim, i a més com que t'apassiona, doncs se te'n va, és que el cap se te'n va, o sigui, és molt fàcil i ens costa el procés d'adaptació. Ja li deia amb ell, dic, encara deus estar amb el cap allà i espera't, perquè jo em sentia estrany aquí, jo potser he trigat un any llarg. Tu també, Toni, et va passar això? És una mica la síndrome de l'excorresponsal. És habitual, això. El que passa és que, clar, no hi ha res millor que tenir un projecte engrescador al darrere i que et fa oblidar d'alguna manera el projecte anterior. A mi la meva vocació és de corresponsal, és a dir, jo gairebé que el parèntesi gros és ara que estic fent el telenotícies al plató, però a mi el que em va... Si ets el cas contrari a nosaltres, no? Sí, a mi el que em va, diguem-ne, és marxar fora i si no torno a marxar ara mateix també serà una miqueta per qüestions més familiars o així, però a mi el que m'agrada és anar amunt i avall. I potser té a veure amb això, i és que no he superat mai la primera crisi de la primera corresponsalia, no? Que en realitat et quedes amb ganes de... És que la vida de corresponsal és molt xula, perquè treballes molt, però tot és nou, vas a llocs nous, coneixes gent nova... Coneixes gent tan diferent. Home, perdona, tu has estat al despatx Oval? Sí, amb el rei Felip VI, que es va estrenar quan va accedir al tro, diguéssim, i va reunir-se amb Obama i va fer aquella famosa frase, Obama, de que els Estats Units donen suport a una Espanya unificada o unida. Ja no ho recordo perquè va haver-hi controvèrsia amb aquesta paraula i el traductor la va traduir malament en aquell moment, a més a més. I et va picar l'ullet, l'Obama? Sí, és l'anècdota que dic, però sí, perquè quan surt... Perdona, no li passa a tothom que Obama li pica l'ullet. Jo vaig trucar al Xesco Reverter, que era el cap d'Internacional en aquell moment, i li vaig dir, Xesco, ja em puc morir. Dic, Obama m'ha picat l'ullet. Però clar, després et va morir el Trump. Clar, tot no es pot tenir, Raquel. Bé, però Trump també va parlar amb mi, que també... Sí, també vaig estar allà després de la primera presidencial i per sorpresa que quasi em vaig dir, ostres, és que se m'acosta que pica pel meu micròfon a la TV3 i sí, el vaig tenir a tiro també. Qui t'ha picat l'ullet a tu, Coral, allà? A Brussel·les, no. La von der Leyen, no. No, ningú m'ha picat l'ullet. No, però escolta'm, anècdotes en tens, perquè quan t'hem vingut a veure amb el fax i hem dinat aquests músculs... T'has acostumat ja, com es diu allò, els músculs... Sí, músculs amb patates fregides. Músculs amb patates, no n'has acabat tip dels músculs amb patates? Sí, home, ho menges un parell de vegades, però ja no ho menges més. Però tu ens vas portar a menjar músculs. Home, clar, perquè és el que s'ha de fer a Brussel·les, has d'anar a menjar músculs amb patates fregides, però, bueno, és un plat allò tampoc molt reixit, vull dir, són músculs i patates fregides. No té més. Escolta'm, sí que ho dèiem ara, que és veritat que ostres, t'ha tocat viure uns anys molt potents a Brussel·les, no? Perquè des de Puigdemont, bueno, tots els consellers que estan aquí. Sí. I és veritat que els mitjans d'allà deien on va Xavi Coral, que anem tots, perquè Xavi Coral ho sap. Clar, sí, sobretot al començament, clar, va arribar tothom i tothom va pensar, ningú sabia on eren. Jo tampoc, jo no ho vaig saber on eren els primers temps, no ho vaig saber mai. Però, clar, així que jo tenia, de tant en tant, es posaven en contacte amb mi i em deien, farem una cosa del lloc. I llavors jo sempre tenia una mica la informació abans que la resta, no? I per tant van considerar que jo ja devia saber més coses. I sí, moltes vegades sortíem de la delegació de Brussel·les i sobretot els programes aquests del matí de Telecinco, d'Antena 3, de La Sexta, aquests programes que són una mica més agressius, no? I que han de trobar alguna cosa per força, que no es poden esperar. Llavors doncs, van estar intentant investigar on eren, no ho descobrien, i llavors van dir, el corresponsal de TV3 segur que ho sap. I llavors sí, sortíem amb el cotxe i ens seguien
i llavors els havíem de despistar pel mig de Brussel·les per això, per arribar al lloc, perquè nosaltres sí que teníem la confirmació que estarien en un lloc, però no era perquè ho sapiguessin els altres. El tema de les llonganisses i els fuets es pot explicar o no es pot explicar? No, que m'explicaves l'altre dia. Ara no sé si això es pot dir o no es pot dir. No, sí, suposo, vaja, no sé. O sigui, clar, Waterloo s'ha convertit en un lloc de peregrinatge, no? Hi ha molta gent que va a Waterloo i que hi va amb la intenció de veure el president i poder-hi parlar i poder-se fer una foto. No sempre és possible, perquè no sempre està allà. I, per tant, moltes vegades que nosaltres hi hem anat, ens hem trobat catalans que estan... Li porten llonganisses. Que estan allà. Llavors, tothom que hi va, jo crec que una mica també, sobretot al començament, hi havia la sensació que estaven allà... Perquè no mengés músculs, que... Una mica que trobarien a faltar les coses de... Per exemple, li han portat molt en el Puigdemont els pastissets de la seva pastisseria. La seva pastisseria, dels seus pares, hi ha un pastisset perquè es veu molt característic, i això hi ha molta gent que li sembla que ho trobarà a faltar i té un carregament de pastissets. Té un empatx de pastissos. I efectivament, fuets i tal. I el que sí que ha passat alguna vegada és que han anat allà, no hi eren, els de la casa, i llavors jo estava per allà i m'hem acabat emportant els fuets jo. Això ha passat també. Aquesta és molt bona, eh? Sí. Va, i tu, Toni, què? No, home, a mi fuets no m'han aportat ningú. Va arribar a picar l'ullet la reina... Vas coincidir amb la reina Isabel II o no? No, sí, a veure... Així ja vas tenir com a prop, diguem-ne que tots els corresponsals de l'últim segle han coincidit. Això també és veritat, però com perquè et piqui l'ullet, o no? No, a mi saps qui em va picar l'ullet? I em va saludar així, amb una cara una mica pícara, fins i tot, Carla Bruni. Home! Perquè... Nivell. No és Obama, però vaja, em sembla que... Però quan era primera dama. Però era primera dama, quan era primera dama. Primera dama, sí. Perquè a l'entrada del Palau de l'Elisi, realment, les entrades i sortides de la família, de l'entorn, és just allà al costat, i allà també hi passàvem moltes hores. Per tant, s'ha de dir que... La veritat és que la política francesa és molt de bones formes. És a dir, que hi ha un cert retorn en la relació amb els periodistes, i en aquest sentit, home, el que tenia un accés molt més fàcil va ser l'època que teníem primer de ministre de l'Interior i després de primer ministre Manel Valls, però Hollande i Sarkozy, que és el que vaig tocar més jo, diguem-ne, també hi havia bastanta facilitat dintre de tot, sí. Escolteu, clar, tu t'hi poses la setmana que ve. Dilluns comencem. I Déu-n'hi-do la setmana que portem, no? L'altre dia amb Antoni dèiem, i amb la Lídia Heredia, em sembla que era que vam coincidir tots per gravar una cosa, deia, porto una setmana i estic com cansat de les coses que han passat, remodelació del govern, Messi que se'n va, Messi que es queda, ella a més va entrevistar el Torra, deia la Lídia, no? Sí. Déu-n'hi-do, o sigui, ens espera un any que ja... El 2020 fàcil no ha estat. No està sent. Quan ha estat fàcil? Jo vaig tornar amb les eleccions de Trump, que vam morir, literalment, com aquell qui diu. Recordo un corresponsal de la COPE que deia no he vivido nada como esto, i portava 17 anys a Washington. Imagina't. Jo vaig aterrar aquí al setembre del 17. El que ha passat des de llavors fins ara, jo crec que jo no seria ni capaç de recordar-ho de la gran quantitat de coses que han passat. Per tant, el que vindrà va a una velocitat. És curiós perquè jo tenia la sensació, ara abans de tornar, és a dir, fa poc més d'una setmana, pensava, aquest any serà molt dur d'explicar el que passa, perquè tot el coronavirus, la part més nova, ja l'hem explicat, a partir d'ara tot serà repeticions, serà, a més, històries que a la gent no agradaran. Veníem amb la història del Messi, que també una situació al Barça de crisi, una situació també de preelectoral que a nosaltres, els periodistes, ens desgasta molt, però crec que els electors a Catalunya en aquests moments també tenen molt poques ganes de tot el debat electoral i dir que això serà fatal. Però clar, aquesta setmana ens ha donat moltes sorpreses. En alguns casos fins i tot això, que l'allargament de la legislatura, per tant les eleccions no seran tan immediates, el Messi sembla que es queda. Hem tingut novetats, el tema de CaixaBank obre també un meló interessant, perquè a més sembla que no necessàriament serà l'única fusió bancària que viurem en els pròxims mesos. El tema del repartiment dels diners europeus. Exacte, unes eleccions als fons europeus, eleccions americanes, que no seran menors, al contrari. A les d'aquí, també, no? A l'altre hi haurà les d'aquí. Que les d'aquí suposo que potser pensem que sigui l'any que ve. Tu ja t'has d'anar preparant pel programa electoral. Sí, ja començo a estudiar. No, serà, però també veus, per exemple, o sigui, sí que és veritat que l'actualitat arriba molt intensa, això per nosaltres ens va bé, perquè també si ara comencéssim un any en el que no hi hagués xitxa, també diríem serà
serà molt avorrit, això, vull dir que pels periodistes és apassionant poder seguir tot això. I també, que jo crec que també tenim ganes de contestar moltes preguntes que estan a l'aire, d'anar-les contestant, no? Per exemple, ara veurem com comença el curs i què passa amb el Covid, no? Doncs anar explicant tots aquests dubtes que té la gent, poder-los anar resolent mica en mica, no? Les eleccions catalanes plantejaran també tot de preguntes que haurem de solucionar, com queden uns, com queden els altres, quin marc polític, quin escenari es dibuixa a Catalunya. Tot això està molt bé de poder-ho explicar i tenir el privilegi de ser tu el qui ho expliques a la gent, no? I fent aquest esforç una mica jo, a Brussel·les, les coses que passen són bastant complicades. I llavors, allà, una de les coses que m'ha quedat molt clar és que hem d'aconseguir explicar les coses fàcils perquè la gent ho entengui a la primera, a més, no? Per tant, una mica aquest és el repte que tenim, no? Sabent que el que acabem d'explicar pot caducar al cap de poca estona, fins i tot. Perquè la velocitat a la que va la informació des que les xarxes socials tenen una presència tan potent, al final ja no sembla que llegim o digerim informació, sinó que la consumim. I això, aquí tenim una responsabilitat nostra i també jo crec la responsabilitat crítica dels espectadors o dels ciutadans a l'hora de llegir la informació, perquè aquesta velocitat no ens ajuda a ningú. Nosaltres posem els esforços com a servei públic que hem de fer, d'intentar frenar i donar respostes. I tot el tema de les fake news i com corren notícies a través de WhatsApp. Jo, una de les coses que canviarà respecte de la meva última etapa en el Telenotícies, jo l'últim Telenotícies que vaig presentar va ser fa 11 anys, crec, doncs fins ara és que ara hi ha xarxes socials. Per tant, jo vaig presentar els Telenotícies sense que ningú mai et digués res. Exacte. Nosaltres fèiem el Telenotícies i no teníem cap feedback de ningú perquè ningú pel carrer s'atreveix a venir-te a dir el que et diu a Twitter. No venen a dir-t'ho a la cara, no s'atreveix la gent, això, en general. En canvi, a Twitter ara... Barra lliure. Barra lliure. Twitter és barra lliure. A veure, tinc ganes de veure una mica quin és... Bueno, vosaltres ja ho esteu veient, suposo, no? Però has viscut com a corresponsal, també. He viscut com a corresponsal, però és diferent que quan estàs portant un Telenotícies. Però el que sí és veritat és que jo fa molt temps que vaig sentint, i de fet nosaltres en parlem tot sovint, i pensem, clar, fins quan existiran els telenotícies? Perquè la informació t'arriba contínuament a través del mòbil i penses quina necessitat hi ha per molta gent d'esperar-se a 2:45 de la tarda o a les 9 del vespre. I la veritat és que estem resistint molt bé, en general, al format dels informatius tradicionals, perquè la gent sí que sap una mica què passa, però la gent, precisament perquè sap una mica què passa, té interès en que li posis en ordre. Per tant, si tu tens la confiança de la gent, que aquí aquesta és la gran feina, que no amb anys, sinó amb dècades d'informatius de TV3, la gent s'ha anat guanyant la confiança i, per tant, a partir d'aquí, la gent vol que tu li posis ordre a tot allò que ha sentit, que és una mica estrany, que ho ha dit gent que potser no se n'acaba de fiar. I si nosaltres som capaços de tot això cada dia, perquè és un examen diari, i si falles la gent se'n recorda. Per tant, es tracta de... L'endemà tens una altra oportunitat, però has d'intentar no fallar mai. Explicar les coses importants, a les secundàries no tant, però les importants, encertar-les i explicar-les, que s'entenguin, explicar-les bé, d'una manera honesta, per guanyar-te el Telenotícies de l'endemà. I la prova que el format funciona és que no només funciona aquí, sinó que el debat aquest de fins quan duran, no només els Telenotícies, sinó les televisions generalistes. És a dir, quan van començar a aparèixer les plataformes, tothom deia, no, clar, és que la televisió generalista com a tal desapareixerà. Aquest debat fa potser 15 anys que el sento a la redacció, però és que no ha desaparegut enlloc. A França, a Alemanya, als Estats Units, hi ha els informatius de referència al vespre, els programes matinals, i això no desapareix. Perquè al final, per molt que la informació és veritat que circula a una velocitat a vegades exageradament alta, almenys pel meu gust és fins i tot massa, segurament com a ciutadans tenim la necessitat de que algú ens ho endreci i ens hi posi una mica d'ordre, que al final és la feina dels periodistes. Això que diuen, no, que tothom pot ser periodista, tothom pot retransmetre, tothom pot comunicar, però el periodista té l'obligació de contrastar, de posar un context, d'endreçar i de fer-ho entenedor. I segurament per aquest moment tan volàtil i de voràgine que vivim, el periodisme té un pes molt important i els telenotícies aconsegueixen aquesta fidelitat per la feina que intentem fer amb tota la humilitat, perquè són persones. S'ha parlat moltes vegades de les trucades del president Pujol, moltes vegades a les redaccions d'informatius. Us ha trucat el president Pujol o altres presidents, allò personalment, abans de... Jo ja et dic una vegada, sí. Jo no. No em va trucar a mi, va trucar a la redacció fa molts anys. President Pujol. Era becari, era becari de TV3, El president Pujol va trucar una vegada, sí, va trucar. És que això ho feia el Pujol, perquè quan nosaltres fèiem... Però trucava no tant per dir digueu això o digueu allò. No. Trucava per alguna cosa que sabia volia saber-ne més o volia preguntar alguna cosa. A mi, el Pujol, ja expresident, m'havia trucat per dir coses, però... Per dir coses, què vols dir? Per això, perquè volia saber... T'havia renyat alguna vegada? Vine al despatx. No, però per saber coses. És a dir, sobretot una qüestió de curiositat. Ja et dic que ja era expresident, per tant, no manava, més enllà de l'autoritat moral que pogués tenir.
Però, a més a més, és que és això, perquè és aquest... Cruanyes, mira quan puc. Demana hora per venir. A més, això ho té, bueno, ho tenia, si més no, perquè fent fins i tot un magazín com fèiem aquí al club, trucava a la redacció i trucava i deien hola, et passo el president Pujol. No? I ja era expresident. Això ara no passa. No sé. A mi no m'ha passat mai, però vaja. Però rebeu pressions, moltes pressions. Serà un curs polític... Bueno, cada any és un curs polític important, potent, sempre passen coses, quan no hi ha eleccions hi ha històries que la política sempre dona moltes històries. Justament hem viscut uns anys en què les pressions han arribat de totes bandes, també de tribunals. És a dir, que si nosaltres en algun moment hem hagut de discutir en un consell editorial sobre coses, tenen a veure amb decisions d'una junta electoral o amb amenaces de 155, per tant, és veritat que hem viscut uns anys amb una certa tensió general que nosaltres hem intentat exorcitzar, diguem, a base de reunions i de prendre decisions que siguin el més professionals possible. Però jo crec precisament que aquest període s'està relaxant una mica, no? És a dir, que justament, ara vindran unes eleccions i, per tant, tornem-nos a preparar, que seran dies en què hi haurà uns debats que està clar i tots respondran a interessos polítics i de partits molt concrets. Però el que hem viscut els últims anys jo crec que difícilment ho repetirem en el futur immediat. Jo crec que és important també que la gent sàpiga que tenim mecanismes de defensa. O sigui, la redacció de TV3, els periodistes de TV3 tenim mecanismes de defensa. Tenim un consell professional, tenim un comitè d'empreses, en fi, que en cas de que hi hagin pressions o de que puguin haver interessos tal, podem defensar-nos, podem lluitar-ho, això, no? Per tant, crec que està bé, o sigui, que no és allò que ens puguin... que pugui venir algú i dir-te tal, tu pots anar i pots dir-ho i pots denunciar-ho. Per això, vull dir que això existeix, aquests mecanismes. No tots els mitjans de comunicació els tenen, aquests mecanismes. Per tant, això està bé que la gent ho sàpiga. S'ha parlat molt amb tots els anys aquests que comentem, no? La Raquel diu, vaig tornar al 17 i això ja va ser un no parar, però s'ha qüestionat moltes vegades el paper que ha tingut aquesta casa amb tot el tema del procés. Amb Antoni, l'últim cop que vas venir, que presentàvem el teu llibre, que en parlàvem, no? Si feia falta autocrítica, si hi havia un acarnissament gratuït, intencionat, no?, per part de molts partits de criticar aquesta casa. No sé, com ho heu viscut tots? És que és difícil, perquè quan la societat està políticament polaritzada, fins i tot paraules simples, aparentment, poden aixecar suspicàcies per tots costats, no? Per tant, això respon a la polarització de la societat, cosa que, per altra banda, els Estats Units estan igual i no tenen un procés allà, però la societat està molt dividida en conceptes polítics i, per tant, es fa molt difícil que el que tu expliques, encara que intentis buscar això, les paraules més neutres, la pluralitat més gran, sempre hi ha algú que no està content i la resposta, i et prepara't ara faràs telenotícies amb Twitter, que quan surtis cada dia et trobaràs una vintena de persones, gent del carrer en principi, que et diuen el nom del porc per un costat i per l'altre. I a més... Però és que sovint tens la sensació que el que no els agrada aquests que pressionen, o sigui, no els agrada que expliquis una cosa que no els agrada la cosa. Exacte. O sigui, no els agrada el que està passant i llavors després t'ho retreuen a tu, no? Però en realitat el que haurien d'intentar és canviar la realitat, no? Nosaltres el que fem, en definitiva, és explicar una mica el que està passant. El que passa. Jo al final intento... Va ser difícil treballar en els moments de més pressió, perquè al final també sents que injustament es desqualifica una feina d'una televisió pública que fa més de 30 anys que funciona amb una gent que la majoria de gent fa molts anys que està aquí, on se'ns ha acusat des de crosta espanyolista a crosta nacionalista, en funció de qui governava. És a dir, hem rebut sempre crítiques de totes bandes. El que passa que, evidentment, i una vegada més, el pes de les xarxes socials i de la velocitat i de la immediatesa amb què això funciona ara, fa que la pressió la sentis molt més propera i molt més a sobre. I et sap greu perquè, dius, crítiques n'hi ha hagut sempre, amb el matís aquest que deia que ara es critica la cosa i ens critiquen perquè ho expliquem, diguéssim, però que al final costa, però has d'intentar, i jo crec que en aquesta casa ho fem, és a dir, som una redacció que ens coneixem tots, que debatem molt, de vegades fins a la sacietat, que intentem prendre decisions i no es prenen a la lleugera. És a dir, hi ha molt esforç de rigorositat, hi ha molt esforç de mirar totes les bandes, perquè és la nostra feina. I llavors, quan això... O sigui, és a dir, a tothom li sap greu que quan tu fas la teva feina i poses el millor de tu, intentes... I saps tota la feinada que hi ha al darrere, sap molt greu que amb
4 tuits, per dir-ho així, allargats en el temps, es puguin carregar la credibilitat d'una televisió que porta demostrant-la des de fa 30 anys. I això, clar, que et dol, perquè és la teva casa i és la teva feina. I perquè saps el que hi ha darrere, tot allò que explicàvem de que no es veu. I clar que sap greu, i han sigut moments difícils. El que passa que ens toca seguir i jo crec que les audiències demostren que defensem la feina que fem diàriament. Amb errors, evidentment, però amb encerts també. Per tant, segurament, tan malament no ho fem. Deixeu-me obrir el debat a 4 periodistes. Déu-n'hi-do, 8 periodistes junts en un plató. Debats amb periodistes, això és molt perillós, Això és un examen, o què? No, home, no, però si som col·legues no podem fer... No, però que també segurament us estaven escoltant molt atentament i com a persones que també es dediquen a la mateixa feina, que saben i pateixen segurament al Twitter, quan publiquen coses que no agraden a tothom, doncs com esteu... Què et sembla, Neus? Tot el que hem estat explicant. Bé, és que estic d'acord amb tot el que has dit. És que no, si no estigués també ho diria, però crec que els periodistes en general som una mica, a vegades víctimes, a vegades protagonistes involuntaris d'aquesta crispació que hi ha hagut, certament, al carrer i a les xarxes, i llavors ens han volgut convertir o en herois o en traïdors. És veritat que jo no faré una defensa gremial perquè crec que els periodistes, com els metges, com els caixers, hi ha de tot, no? I segurament hi ha hagut companys i companyes que s'han prestat al joc aquest de jugar a ser herois o traïdors i això ens ha fet mal com a professió. Jo sempre dic que el que s'ha d'intentar és actuar amb la màxima honestedat. I amb això igual també s'aprèn amb els anys. Tots els que estem aquí portem uns quants anys i amb això també s'aprèn amb els anys. Jo us volia preguntar, per exemple, tu, Raquel, que vas venir i vas aterrar allò en ple efervescència del procés, no que jutgis, però quina anàlisi fas del paper que han tingut els mitjans? Creus que a vegades no s'ha tingut la distància suficient per explicar el que estava passant, que no era fàcil explicar-ho? Aquesta és una pregunta complexa, Neus? No és per... Fem una cosa, et deia perquè com que tu has recordat que vas aterrar en aquell moment, jo hi he reflexionat molt amb altres companys, i quan tu deies dels errors, jo crec que, diguéssim, et dono peu, jo crec que un dels errors que vam cometre en general, és que costava prendre distància, vam preguntar, però no vam repreguntar prou. Crec que ens va passar una mica això com a... Mira, jo et diré una cosa. Jo quan estava a Washington, alguns polítics catalans també van anar cap als Estats Units a donar a conèixer el procés. Van venir, el 2017 crec que van venir 3 vegades, i una d'elles va ser el president Puigdemont, que va fer una conferència a Harvard. Jo recordo que estàvem al hall de l'hotel i hi havia el president Puigdemont i el conseller d'Exteriors aleshores, el Raül Romeva. I els vaig preguntar, deixeu-me que us pregunti exactament quina diferència entre aquest procés que propugneu vosaltres i la consulta que va fer el president Mas. Perquè jo en la distància, com que em perdo els matisos diaris, no acabo d'entendre per què aquest procés, no acabo d'entendre, és a dir, vull entendre per què ha generat tot el que està generant i no va generar la consulta del president Mas, tot i que també ha tingut conseqüències jurídiques, però vaja, unes altres, evidentment. Llavors vaig estar parlant amb ells precisament perquè, com que jo tenia aquesta distància i no estava en el dia a dia de la política catalana, sinó en el dia a dia de la política nord-americana, necessitava entendre l'efervescència aquesta. I llavors, mirat des de fora, necessitaves elements per entendre-ho. I llavors, el que crec que... Ho resumiré en una cosa, perquè entrar a fer una anàlisi on segurament també estic d'acord amb que ens va fer falta repreguntar i ens va fer falta certa distància. Crec que el que va passar és una mica, i això ho parlàvem un dia, no sé amb quins altres companys també, el que va passar aquí és una mica el que va passar, és a dir, quan van haver els atemptats de les Torres Bessones als Estats Units el 2001, tota la premsa nord-americana, tota, sigui la més de tendència més liberal o més conservadora, va anar amb Bush, darrere de Bush, a favor d'atacar l'Afganistan i l'Iraq. És a dir, de començar les guerres. I ningú va preguntar, ningú va posar en dubte que no hi hagués armes de destrucció massiva. És a dir, la sensació col·lectiva d'atac, de ferida, era tan grossa que ningú es va qüestionar res tampoc. No va ser fins després que el Congrés va començar a demanar investigacions, que van començar a sortir documents confidencials, que evidenciava que no hi havia armes, però en aquell moment calent, per dir-ho així,
tota la premsa i tots els mitjans van anar a la una. Per un bàndol, per dir-ho així. I aquí també segurament va passar una mica el mateix, no? És a dir, era tot tan calent que segurament és molt difícil tenir el cap fred quan tot està tan efervescent. És que hem viscut coses que sembla que no ens hauríem cregut, no? És a dir, quan amb un atemptat, una cosa tan greu, diguem-ne, com els atemptats de l'11 de setembre del 2001, et surt un president amb tota l'autoritat que suposa un president i envia unes tropes a l'Afganistan i després s'inventa una història per enviar-les a l'Iraq sobre premisses que després s'han demostrat que eren falses. És a dir... Clar, d'entrada no dubtes. Sí, però és que aquí també va passar el mateix. Recorda que aquí la versió domèstica va ser... Ha sido ETA, el 2004. Aquí va ser una altra. I la gent s'ho va creure, és a dir, s'ho van creure els directors de diari almenys durant 48 hores o durant 3 dies. Per tant, es fa molt difícil que quan una autoritat que tradicionalment ha estat una autoritat legítima o legitimada per tothom, és una mica com també el dia que surt Jordi Pujol i explica que té una deixa per explicar uns diners que hi ha a l'exterior. Durant 23 anys aquest senyor ha manat autoritat per tots costats. Per tant, diguem-ne que ens hem anat fent adults tots amb els anys, aprenent que algunes autoritats que creiem que eren claríssimes no ho eren tant. Això ha exacerbat potser també l'esperit crític. Ara critiquem Twitter i la gent que no es creu res, no? Nosaltres que som periodistes pensem com pot ser que la gent no es cregui el que nosaltres estem explicant? Són uns exagerats. Bé, no són uns exagerats, és que tot el que explicaven les autoritats en els últims 20 anys aquí no és veritat, no? Bueno, i aquí va vinculat al perill de la desacreditació de les institucions, que això és molt perillós també, que va lligat amb això que dius, i això haurà de tenir fre en algun moment, perquè si no podrem parlar tots i si no ens escoltem i ni comencem a creure les coses de veritat, no sé cap on anirem. Quan es produeixen processos tan emocionals, que colpeixen tant les societats com pugui ser un atemptat o com pugui ser també amb tota la naturalesa diferent que té el procés català, de vegades fa la impressió que els oients, els lectors, volen més sentir les notícies, sentir-les des d'un punt de vista emocional que no pas saber quina és la realitat. Perquè potser aquella realitat que estan rebent no els hi agrada. I jo crec que aquest és el procés que vivim moltes vegades a Twitter, quan, per exemple, fas una anàlisi i te'l critiquen no des del punt de vista dels continguts, sinó des del punt de vista que no és el sentit polític que ells volien trobar en aquella anàlisi, o no és la realitat que a ells els hi agrada. Els polítics han volgut sempre controlar els mitjans de comunicació, i ho volen. I ho volen perquè la informació és poder, i perquè saben que els mitjans de comunicació tenen una funció molt important, que és la de prestar un servei públic, que és garantir el dret a la informació de les persones. Aleshores, en el cas dels periodistes, hem de ser molt conscients que la nostra única militància és amb aquesta informació, la nostra única militància és amb el periodisme. I sabem, i ho sabem tots els que estem en aquest plató, que cada vegada que et reuneixes amb un polític i t'explica el seu relat, saps que ell et vendrà una moto i que tu de tota aquella moto li podràs comprar potser una roda o res. De vegades hem d'escoltar tothom i a partir d'escoltar tothom fer el relat més honest, ho plantejava la Neus, que s'aproximi al que podríem considerar la realitat per oferir claus interpretatives al ciutadà. Clar, aquí també la nostra feina es complica per múltiples factors. Abans ho explicava el Xavi, la informació passa tan ràpid que moltes vegades ens atropella, ens passa per sobre, ens caduquen titulars a les mans, però és que has d'anar a recollir un tall de veu allà, has de gravar un vídeo, i a més, no només has de complir amb la funció de l'última hora, sinó que també després has d'oferir les peces més analítiques, les claus informatives, donar a aquell lector tots els elements perquè es pugui ell també formar, amb el seu esperit crític, una lectura de la realitat, i no és fàcil. I amb el procés català crec que han confluït moltes circumstàncies que han dificultat molt la nostra feina, i crec que ens tornarem a trobar en un episodi similar a pocs mesos, quan arribin les eleccions. A veure el Rodolfo... Ara vaig amb tu, Raquel, a veure el Rodolfo com ho veu, perquè ell precisament, que s'ho mira des de la distància... Bueno, yo escuchándoles hablar de su experiencia de corresponsales con cierta nostalgia, y con sonrisa, pensaba a la vez que supongo que también es un alivio ser corresponsal cuando
sabes que aquí, cuando vais a estar al frente de los informativos, estáis en medio del fuego cruzado cada día. Es decir, estar en Bruselas o en Washington tiene una cierta relajación y no como estar aquí al frente de los informativos y saber que estás en medio del fuego cruzado. Supongo que es muchísima presión y que a veces por eso estáis deseando salir. Me gustaría también conocer vuestra Bueno, pero sabes que impresión. Trump Obama no te va a llamar. Exacte. Básicamente. Vuestra impresión de la polémica de la semana esta de la BBC, vosotros que trabajáis en un medio público, no sé si sois muy activos o si metéis mucho vuestra opinión en las redes sociales o no. ¿Qué os parece que la BBC diga, oye, los periodistas no opinan en las redes sociales, no pueden tener opinión? No sé si us afecta o no, o és que no l'utilitzeu. Jo estic totalment d'acord amb la mesura. Breument, m'ho contesteu tots tres, eh? D'acord, Estic totalment d'acord amb la mesura. D'acord tots tres. I d'alguna manera a TV3 s'intenta aplicar, el que passa és que també és veritat que hi ha una qüestió des del principi legal, és a dir, que el Twitter de cada persona és d'aquella persona. Per tant, sincerament, si el cap d'informatius va a un redactor i li diu no pots tuitejar opinions polítiques, aquella persona pot arribar fins i tot a portar-lo a tribunals i tenir raó, perquè té llibertat d'expressió en la seva expressió a Twitter. Per tant, ha de ser una cosa consensuada i realment existeix. Jo crec que és una qüestió de responsabilitat, perquè pots arribar a confondre la gent. O sigui, tu tens una feina com a periodista i després tens una opinió com a persona. Llavors, barrejar les dues coses pot acabar afectant la teva feina i fer que la teva feina no sigui tan perfecta com voldries que fos. Jo estic d'acord amb que s'han de vigilar aquestes coses, perquè la gent no separa si ho estàs dient tu o ho estàs dient tu com a periodista de TV3, perquè... Llavors hi ha aquella cosa que la gent posa a Twitter que és opinions personals. I dius, clar, segons què facis, no, també? Sí, però jo crec que en el nostre cas no es pot distingir, perquè la gent que ens segueix a nosaltres, encara que siguem molt macos i simpàtics, però és perquè sortim a TV3. Els presentadors, sí. Penyella. Bona nit. A mi el crit que m'ha preocupat molt durant el procés era aquell de premsa espanyola manipuladora o TV3 manipuladora. Jo recordo una companya vostra, no sé qui era, en un acte de societat civil catalana davant de l'estació de França, que es va haver d'informar des d'un balcó d'hotel. Hi havia un dement a baix dient-li baixa, baixa. O sigui, un odi cap al periodista de TV3, cap al periodista d'Antena 3, de La Sexta, de la que sigui. Jo crec que és responsabilitat de tots els que exercim aquest ofici de reivindicar-lo i de fer que d'una vegada per totes el crit aquest s'acabi, que és un crit que a més darrere hi ha el tema de la precarietat, és a dir, per què un periodista pot acabar acceptant segons quines condicions, perquè hi haurà precarietat en el sector, que tots la coneixem i que la feina aquella a vegades passa per acceptar. No sé, jo el que us volia fer és una banda d'aquesta reflexió, recordo el Jordi Sánchez també, molt poc abans que el detinguessin, enfilat davant de la seu del TSJ i demanant-li a la gent, si us plau, deixeu de cridar a premsa espanyola manipuladora, un crit que jo em faig meu, aplicat a qualsevol periodista. Un dubte, si s'hagués intervingut TV3, què hauria passat a la redacció? Una bona pregunta. És difícil, perquè vam estar a punt, vam estar a punt. Podeu fer com els polítics i dir, no, escolta, allò, el que hauria pogut ser no ho contestem, però... És difícil perquè realment us posaven en una situació complicada. Jo prefereixo parlar del present, és a dir, no s'ha produït, no és que al final fer futuribles podem imaginar el què... Jo hi ha una cosa, parlant del present, i hem parlat molt de la professió periodística i que hem d'actuar des de l'honestedat i des de la humilitat, i estic totalment d'acord, però també crec que com a ciutadans, i els ciutadans, que nosaltres som ciutadans, i els ciutadans que ens veuen, hem de ser tots molt més crítics, també. És a dir, llegir o escoltar només allò que volem, aquella cosa que deies tu aquí, això no ens ajuda a ningú. A les manis hi ha d'haver-hi la premsa espanyola, la premsa portuguesa, la premsa de tot arreu. I aquesta polarització no ens beneficia a ningú, perquè si no escoltem el del costat, Daniel Innerarity, que a mi m'agrada molt aplicar sempre, que ell diu que en informació s'ha de tenir també una dieta variada. Totalment. Si menges sempre el que t'agrada ho acabes avorrint. Hi ha una cadira, però no és pel pallisser. Però és per un altre periodista, perquè no en som prous que en sumem un altre. Quico Sallés, està per aquí? Quico Sallés, que és... El Quico no acostuma a entrar en el plató saltant amb un paracaigudes o alguna cosa, eh? Avui entra caminant només, Quico. Home, però és que el primer dia no el farem entrar vestit d'astronauta, no? Si convé, escolta'm, saltant. Com estàs, Quico? Molt bé. Què? Escolta'm, aquí
escoltant-vos aquí amb una atenció, tio, ens va saludar la Carla Bruni. Sí, era una mica de lluny, també et diré, eh? Vull dir, Sí, igual. com si fos en època de pandèmia, I és una de mica, debò? un parell de metres. Era de debò. No sé si tot el que ella portava era de debò en aquell moment. Quico Sallés, que ve a portar-nos primícies. No sé si l'has obtingut perquè algú t'ha picat l'ullet o no. No, normalment no et pica l'ullet. No, tu no, eh? No sé per què serà això. No, però sí que és veritat que tens en primícia el sumari judicial de les protestes, no? Del tall de l'AP7. Del tall de l'AP7 i del tall de Salt i companyia, i que són sumaris molt interessants. Jo crec que ens donaran tardes la glòria per entendre'ns. Què portes? Porto un router que és com el que han trobat. Van trobar els Mossos en tot l'escorcoll que es va produir després de les actuacions policials al tall de la Jonquera, i que van trobar el router i una targeta SIM. I sembla ser que això seria una pista, pel que es desprèn del sumari, prou important, o que ells entenen que és la primera pista material que podria servir per trobar una primera connexió en qui hi ha darrere el tsunami democràtic. Aquesta és la intencionalitat que s'esfilagar-se o es pot constatar en els atestats que hi ha dins aquest sumari, que de fet són 5 atestats, 2 dels Mossos i 3 de la Guàrdia Civil. I, de fet, això ho troben els Mossos i estan obligats, i així ho expressen, i ho deixen molt clar, que ho entreguen directament al Servei d'Informació de la Guàrdia Civil, perquè són ells els que estan investigant la peça separada de qui hi ha darrere la plataforma independentista. On t'ho van trobar, això? Això ho van trobar en la Guingueta, més o menys on era el centre, diguem-ne, logístic, però una mica així com apedaçat, el tall de la Jonquera, just en la frontera entre l'administració francesa i l'administració espanyola. Hi havia una mena de guingueta, que hi havia una mena de serveis, on hi havia l'escenari aproximadament, que hi havia com una mena de caseta d'obra, també hi eren els sanitaris, etc. I sembla ser que a la darrera batussa, tota la persecució que va haver-hi, que van desaparèixer allà tendes de campanya, etc., això ho haurien trobat, i amb les corredisses un mosso ho va poder detectar, ho van agafar i van interpretar que això podria ser així. Efectivament es va fer una diligència policial sobre com era, i al veure quin era el contingut i a qui podia pertànyer, es va entregar directament a la Guàrdia Civil sota l'epígraf de col·laboració policial, amb aquesta obligació, i sembla ser que això ja està en mans del Centre Criptològic Nacional i sembla ser que és, o així ho apunten, i així, de fet, ho asseveren d'aquesta manera, que podria ser la primera pista material que tinguessin per poder trobar un rastre exactament de què portessin cap al tsunami democràtic. És un expedient, és un atestat, són uns atestats i un sumari força interessants, perquè fins i tot hi ha un atestat, un annex bastant ampli de 42 planes, on hi ha una investigació de formacions polítiques. A darrere perquè interpreten, a través d'un estudi molt profund de les xarxes, que a darrere hi pot haver, o sigui que hi ha una relació, hi ha una connexió molt ferma entre el tsunami, la CUP, Arran, la Forja i els CDRs de Catalunya. Això per una banda. I després, per una altra banda, la curiositat de com ara s'arriba, aquest és un procediment que hi ha 197 investigats només pel tall de la Jonquera, una 60 més pel tall de Salt i hi ha una 40 més pel tall de l'AP7 Amposta. I és curiós, ara que parlàvem tant de les xarxes, de Twitter, etc., com s'han fet aquestes identificacions. És una qüestió que es comencen a veure molts sumaris, però en aquest ho veig exagerat, fins i tot. És a dir, el treball de camp, de com porten a terme, qui és qui i per què s'imputen a totes aquestes persones. Primera, de totes les imatges clares que tenen, en treuen una fitxa. Cada fitxa té cada persona té un número. I en aquest número es fa una referència de la fotografia del servei aeri, tant de Mossos com de la Guàrdia Civil, que han pogut localitzar la persona. Després es fa una recerca d'aquesta persona a xarxes, es fa un diagrama, és a dir, en diuen això en l'argot policial, diagramen cada persona en el seu cercle d'amistats a Facebook, Twitter o Instagram. Motius que poden incidir a que es vagi més enllà, que tinguin un llaç groc posat al perfil, que hi hagi una estelada, que hi hagi una fotografia d'una manifestació, un rètol de llibertat a presos polítics. A partir d'aquí van mirant fins i tot els likes i la relació de persones amigues que puguin anar trobant amb aquestes fotografies. I a partir d'aquí van traient informació d'on estaven, com estaven, on eren, etc., a través d'un seguiment, però, escolta, al detall de les xarxes, d'on estaven, en quin punt quilomètric, i a partir d'aquí és quan es van fent aquestes identificacions. Evidentment hi ha errors. Aquesta setmana han començat les primeres declaracions i molts s'han negat a declarar perquè les fotografies, per exemple, no corresponien d'acord amb la persona que havien cridat a declarar.
hi haurà més coses, perquè a poc es van assumir més informacions i, a més, hi ha moltes rogatòries a França i altres països europeus per, a través d'aquesta targeta SIM, poder fer aquesta connexió ara de telèfons mòbils que podien haver donat casa o poder fer tota la xarxa de qui hi havia darrere el tsunami. De fet, aquesta investigació continua, jo crec que és molt... i destinen molts recursos i estan esmerçant molts esforços i aviam si es descobreix un d'aquests secrets tan ben guardats, no? I hi ha darrere del tsunami democràtic. I hi ha darrere del tsunami democràtic. Que encara hi ha tsunami democràtic? Bueno, encara existeix? jo diria que... no ho sé. Ja es veurà. Ja es veurà, i aquí ens expliquen. Voleu afegir alguna cosa, això que deia Quico Sallés? No, vaja, no. Estarem pendents hasta la notícia. Pendents hasta les notícies, exactament. Doncs mira, ara farem una cosa. Encara no ho havíem dit, això, Sallés, eh? Ai, mare de Déu, Puig. Ara farem una pausa molt curta, però curtíssima, de veritat, i després Raquel Sans, Xavi Coral i Toni Cruanyes faran una cosa que no han fet mai a televisió. Ara tornem. Això no estava previst, no? No, clar. Mare de Déu. Queden poques ja de coses que no hagin fet. Sí? Going places that I've never been. On the road again, like a band of gypsies, we go down the highway with the best of friends, insisting that the world keeps turning our way. No vaig fer swing, jo. Our way. Una marató vaig ballar swing, jo. Repetit no sé quantes vegades. És que va quedar bé. Vam estar 3 o 4 mesos assajant, eh? Mare meva. Ja estem en directe? És aquí? Ah, sí? Aquí? Perdó. Hòstia, però això s'ha vist a l'Arumbe. En fi, hem dit que quan tornaríem de publicitat, el Coral, la Raquel i el Cruanyes farien una cosa que no han fet mai a la tele. Que no és ben bé veritat, perquè canteu cantat. Sí, i tant. Moltes vegades. Tu no, Toni? Jo una vegada, em sembla. Jo unes quantes, Jo sí, jo també. torneu Jo també unes unes quantes. Jo també unes En quantes. aquests especials que fem per Sí, Nadal sí, sí. i La tot Marató, això, i la Feliç Marató. l'any nou... Doncs avui marxareu del fax cantant. Vinga, va. Una cançó que trobo que s'ha sentit poc aquest estiu. Per tant, te l'has de saber. Sí, sí. I que- Però a Brussel·les també sonava o no? No ha arribat allà, no ha arribat. Deu haver arribat. Per tant, hem començat el fax escoltant la Su, amb aquest Tant de bo, que ha estat la cançó de l'estiu, de la campanya d'estiu de TV3. Ella ens l'ha cantat aquí, ha dit ara ja potser que la deixem descansar, però jo crec que el colofó és que la cantin els presentadors del TN. I tu no? Un trosset, un trosset. Tu també, eh? Tu també, eh? Jo ja m'he abraçat a l'arbre. Jo ja m'he abraçat a l'arbre, ja he fet la meva aportació a la campanya, ara us toca a vosaltres tancar-ho, sí? Anem a posar... L'Arume, podem posar el tros que han de cantar, si us plau? Campi cantar, que la vida ho demana. La veritat m'és igual destí, el que vull és que caminis amb mi. Sí, no? Ara ho hem de fer amb la música o sense la música? Sense música, com vols fer sense música? Farem un to diferent tots i veuràs. Molt bé, s'us ha de sentir més, perquè Bueno, se sent doncs més ja- a la Su que vosaltres. Sí, fem la bona? Cridem una mica més, va. Fem la bona? Projectem la Projecteu veu. veu, sisplau. Endavant, Però si repetició. Però cap allà, no, cap No, endavant, sí, no ens no. podem Ah, mirar, a veure no si ens podem projectem. mirar. No, no ens podem mirar. Projecte, però cap allà. Recte. Endavant, va, sentim la cançó. Cantar, Que la vida ho demana. Ara. La veritat m'és igual al destí. El que vull és que caminis amb mi. Pa-para, pa-para, pa-pa. que ens haguéssim No. Aquesta lletra no la Aquesta ja no hi tenim. és, És que em penso que us hem posat el tros que no tocava. Perquè, clar, havien de cantar... Bueno, Sort que a aquesta hora la gent deu estar dormint ja, no? Perquè si no... Sí. Aplaudim, aplaudim. Sí, senyor. Gràcies, companys. La cançó de l'estiu, i gràcies pel fair play, per jugar-ho, perquè, escolta, són presentadors de TN, però també canten i fan moltes altres coses, i no ho sabien, a més. Per tant, durant la publicitat els hi hem hagut de dir, cantareu. Ho deixem aquí, primer programa de temporada, ens en queden uns quants més, esperem. Segur. És d'hora avui? Quina hora és? És d'hora, eh? És d'hora avui.
Ah, bé. Sí, és d'hora. O si vols allarguem una mica més. Sí, vols seguim cantant, eh? No, Jo, mira, havíem d'acabar a 2:15, hem acabat una mica més, Ja no però esperem hi ha ningú dies aquesta que hora, anem tu. tard. Gràcies, Xavi Coral, Raquel Sans, Toni Cruanyes. Gràcies a vosaltres. Ens veiem Sort aquesta dilluns. temporada. Sí. Sort també per tots vosaltres. Gràcies a la gent de casa també. Companys, gràcies. Ens retrobem dissabte que ve en un nou Preguntes Freqüents. Bona nit, vagi bé.